El cel ennigulat d'aquesta jornada i la baixa temperatura ens ha permès gaudir el manco per unes hores d'imatges que ens recorden la nevada passada. Si ahir a Pollença, com a molt d'altres indrets, la protagonista era la neu, avui ho són els Nígols. Dia fred i tapat al nord de Mallorca. La temperatura frega els 4 graus i només un parell de teulades i a dalt dels cims recorden que ahir el poble era blanc. El camp i la muntanya en són un exemple. La neu, però, també ha obert camí a les gelades. Mentrestant, a Caimari ja s'ha restablert la circulació a la carretera cap a Lluc. Els pobles de muntanya d'aquella zona, les escoles funcionen en normalitat. És més, molts pares ni tan sols han fet cas de les recomanacions oficials i han dut els infants a primera hora als centres. Jo no ho tenia molt clar si era el de 9 o el de 10 aquí a Caimari, però realment si haguessin començat el de 10 m'hagués anat molt malament. Diguem, la circular nosaltres no la vam poder repartir perquè a les 12, diguem, l'alumnat ja era cap a casa seva i la circular la mos van enviar a les 2:20. Per tant, els pares, si s'han assabentat, ha estat a través de qualque comunicat a la premsa. I mentre els mestres s'organitzen, els nens ho viuen amb entusiasme. Ahir m'ho vaig trobar tot blanc, que mos van mullar els peus i van disfrutar per jugar amb la neu. I avui de matí, en canvi, només hi havia un poc de neu en els racons. Tot estava ja fos. I és que ells són, sens dubte, els que més han gaudit de les conseqüències d'aquesta nevada.